I tu qui ets? Ja m'ho han dit tot. Es veu que voleu rescatar una vella dama. No em cal cap altra raó per ajudar-vos. Lluitaré al vostre costat. Us vull ajudar. Em dic Sogeking. Som a lluita aquí, a l'illa Punteria, de 100 trecs, 100 lianes, a la ja ho pot ser algun d'un ratolí petit, o el teu cor sempre l'encert